dic Lluís Pairató, treballo a la Universitat de Barcelona, ara mateix estic fent classes de pragmàtica, d'anàlisi de discurs i en un màster sobre discurs, societat i cultura. Vaig fer la tesi doctoral allà i m'hi he quedat com a professor en el Departament de Filologia Catalana i Lingüística General. Estic en dos grups de recerca. El primer, que és el més gros, es diu GEP, Grup d'Estudi de la Variació, que és el que coordino i és un grup consolidat de la Generalitat de Catalunya. Hi participem diferents persones treballant en qüestions relatives a la variació, des de gramàtica fins a analistes de discurs, també sociolingüistes, pragmatistes, etc. L'altre és més concret, es diu GRAPAT i és el grup d'estudis de pragmàtica i anàlisi de discurs. Aquí treballem ja més específicament amb qüestions que tenen a veure amb la relació entre gramàtica i pragmàtica, amb qüestions que tenen a veure amb variació funcional, anàlisi de la parla col·loquial també, i últimament estem desenvolupant projectes que van amb dues dimensions també relacionades amb tot això, però una mica diferents. Una seria la pragma estilística, treballant amb textos orals i escrits, i l'altra és l'anàlisi multimodal, que a mi en particular sempre m'ha interessat molt i que ja havia començat amb la tesi doctoral a partir de qüestions sobre comunicació no verbal, en especial sobre el gest. Últimament estem treballant també en qüestions d'imatge i paraula i, per tant, amb tot allò que té a veure amb les fronteres del que seria la comunicació estrictament verbal.